Crear suspens en una narració vol dir que fas que el lector o la lectora tingui moltes ganes que arribi una cosa, però perquè tingui moltes ganes que arribi aquesta cosa, cal que primer l'hagis anticipada. Hi ha moltes maneres de fer que una narració tingui suspens, però te n'explicaré tres que fan referència a qui sap què. Per exemple, de vegades pot ser que el lector tingui més informació que el propi personatge. En el ball de la Irene nosaltres sabem que la festa serà un desastre, perquè sabem que la noia no ha enviat les invitacions, sinó que les ha tirat al riu, però la mare no ho sap. I nosaltres estem esperant tota l'estona el que passarà, el desastre en què es convertirà la festa. De vegades passa al revés, que els personatges tenen més informació que el lector. Per exemple, a Mejillones para cenar, de la Birgit van der Becke, els personatges saben què ha passat amb el pare i nosaltres no. I estem tota la novel·la esperant saber quin és aquest final del pare. De vegades, però, el saber es reparteix per un igual entre el lector i els personatges. Tots saben la mateixa cosa i van avançant en el coneixement. I també es manté així l'interès.